L'altre dia vaig improvisar una sessió de fotos en qüestió de 2 hores, crec que van ser. Ara el que els hi passa als meus amics és que de tant en quant em diuen molaria fer fotos de X, i als 5 minuts ja tinc la sessió pensada de doncs podem anar aquí, fer aquesta foto, podem canviar de lloc, després allà fer aquesta i aquesta. I l'altre dia un amic em va dir que li agradaria tenir fotos del seu cotxe, i llavors com el poble on passo l'estiu està com amb un forat i a mitja tarda ja comença a haver-hi poca llum del sol, vaig decidir anar a una pista que va per sobre d'unes muntanyes per així aprofitant durant més estona la llum del sol. I d'aquesta manera també, al guanyar altura i quedar més o menys al nivell de la Serra del Montsant, algunes de les fotos que volia fer era una foto del cotxe amb la Serra del Montsant al darrere. I no és de les fotos que més orgullós estic, perquè al final va ser algo super improvisat, però estic bastant content de que ja em conec molt i a vegades quan em proposen coses potser estic una setmana pensant com plantejar la sessió de fotos o quan editava vídeos pels vídeos o tot el que sigui a nivell creatiu, sempre li dono moltes voltes fins tenir alguna cosa 100% clar en ment abans de posar-m'ho a fer. I llavors ser capaç el mateix dia o amb un dia de diferència de tenir una idea i ja executar-la, per mi és una novetat.